Almàssera, Berta, Berta, amiga, sent música? Com ens agrada la festa, Berta! Que bé, que bé! Ai, mira, s'ha fet el que s'ha pogut. Ha sigut un atraco que m'han fet a mi, Un així. atraco, diu Pepe, perquè ell normalment és el director, però ho has fet de categoria, Pepe. Pues, gràcies. Clar que sí. Un fort aplaudiment per a Pepe, home. Bravo, Clar que sí, Pepe. ahí tenim al Centre d'Estudis Musicals, a la banda. Clar que sí, mira que I a jovens, tots. Julio, Vicent. Que jovens que són tots. Te ho digui, que havia que demanar permís, més del 80%. A veure, Julio, tu eres el president, Vicent, tu eres un dels primers socis. I tinc molts anys, i músic, de Músic tot. també. Conserge, Conteu-me. mon pare de baix, el primer que se mon pare, el primer conserge. Ah, sí, el primer conserge. Sí, mon pare. Molt bé, molta història que té esta banda, este centre d'estudis musicals. Mireu les caretes, conta'ns, Julio, com va néixer i quant de temps teniu i què feu, conta'm-ho tot. Naixé en el 48 com a tal societat, legal, en totes les condicions, i des d'entonces el que han fet ha sigut anar creixent poquet a poquet, i ja veu el que hem arribat. Arribem així i fem el que podem. Quants sou actualment? Ara 41 o 42, que si no és així que me corregisca el meu secretari, però no vol, no vol Està fent corregir. per darrere, no, Muy bien. no. Sí, A on vos podem escoltar? Perquè, bueno, soneu de categoria, eh? pues si t'agrada tu, a mi ni te conte. A on vos podem escoltar? A vosaltres, Sí. fer fora d'ací de la societat, pues, per exemple en Falles, per exemple en la Setmana Santa del Cabanyal, en el Cristo de Medinaceli, que és la cofradia que toquem nosaltres, almenys 5 o 6 anys ja, i les festes del poble, i, en fi, Falles, tot lo que pot fer una banda valenciana. Ara vos tornarem a escoltar, que us heu preparat amb una xicoteta peça. Vicent, jo volia parlar també amb vostè superràpid. Vostè, clar, haurà canviat molt, no?, de quan vostè va començar a ser músic ara. I tanto, com ha canviat moltíssim. I què ha canviat? Com recorda vostè com era? Quan comencé jo, pues, érem més o menys com ara. Perquè aquesta banda havia sigut, en la dècada de 1920, havia una banda que se va desfer. Després de la guerra, se va néixer una companyera meva i entonces per ese mateix de les sequetes va formar la banda esta. I en el 48 ja se va fer la societat esta com a estudiant musical des d'entonces. Però no s'estudiava igual música, no era ni a conservatori... Teníem un mestre per tot. Un mestre que donava solfeo, donava instrument i tot. Era un home que era militar, era de l'exèrcit, i aquell home era molt seriós, però era ella soles. Clar. Això no era el mateix. Ara tenen 60 mestres i tot, per dependre. Ara un per a cada un, especialista de cada instrument, de cada... A veure, de cada modalitat. Anem a parlar amb este xiquet. Hola, com te dius? Alejandro, Alejandro, a veure, tu des de quan eres músic, des de quan estàs en la banda? de fa 4 o 5 anys.
Què toques? Conta'm. La trompa. I per què t'agrada tocar? Per què te vas decidir apuntar a música, a la banda? Perquè volia fer amics així, volia tocar un instrument per la meva germana, que ja la tocava de xicoteta, i ja em va agradar i em vaig a quedar tocant així, la música. O sigui, per els amics, no? I també per la música. també. Molt bé. Ens heu preparat una altra temeta, no, xics? Sí? Hola, vols saludar algú? Bueno, yo no tenía res preparat, però... Hola, saluda algú. Hola a tot el món que està veient ara a punt. Visca el Macera, eh? Visca el Macera. Home, a veure, Pepe, què ens teniu preparat? Una última cançoneta, a veure, uns minutets ahí. Vinga, doncs quan vulguis, Pepe, artista. Vinga. Clar que sí. Moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies. Pepe, molt bé, molt bé. No has perdut les facultats. Estàs meravellós.